La Sala Maria Fortuny de Ripoll va acollir durant dues jornades el 24è Campionat de Catalunya de Darts. En la primera jornada es va disputar el Campionat Nacional de Clubs, on van participar els 6 millors clubs de darts catalans. Aquesta competició es juga per equips, on els diferents clubs porten els millors jugadors i jugadores per lluitar pel títol final. El format de joc és round robin, és a dir, tots contra tots, jugant el millor de 19 punts, on cada punt es juga al 501 double out. Des de la primera ronda de la competició es va començar a apreciar molta igualtat entre les alineacions presentades pels clubs. On hi ha un alt nivell d'artistes, i avui pues, han vingut pràcticament tots els equips que han jugat amb ella, i la majoria són molt bons. Entre ells, jugadors que estan a la selecció catalana, que han representat a Catalunya en un campionat mundial de darts, i fins ara tot el campionat s'està desenvolupant força bé. Conforme avançaven les rondes a les 10 dianes disposades, la igualtat entre els clubs participants va perdurar fins a l'última ronda, on tres clubs encara tenien opcions matemàtiques per guanyar el títol. A la lluita pel primer lloc, el Club d'Arts Guardiola va guanyar novament el seu partit al desempat, mentre que el Club d'Arts La Xarxa perdia contra el Club d'Arts Piritoño, tot resultant un triple empat a victòries. La primera posició, però, va ser per al Piritoño pel millor diferencial de punts guanyats durant la jornada i es va proclamar per la mínima com a campió nacional. Ripoll va acollir també en una segona jornada de competició el Campionat de Catalunya Individual, que va enfrontar els 40 millors jugadors i jugadores de Catalunya, entre els quals van acabar sobresortint en categoria femenina Yolanda Riba, de Cambrils, que va superar Judit Somell, i Carles Arola, que després d'aconseguir el títol de clubs, també es va emportar l'individual, ja que va superar per 4-1 Raül Invernón. Home, evidentment, jo m'he notat una milloria. He fet un salt molt gran. I, bueno, i això es veu amb els resultats. Aquest any mateix, vull dir, la Lliga de Clubs l'hem guanyat amb el darts, en el Club de Darts Piritoño, i bueno, jo me trobo ara amb molta confiança davant d'una diana. És el fet d'agafar confiança el que et fa sortir fora i llavors pues, va molt bé. Amb aquesta competició, la Federació Catalana de Darts acaba una brillant temporada on la selecció catalana ha obtingut el millor resultat assolit mai en una Europe Cup.